Atenció, pot fer la centrada, busca Xavi Molí, la centrada, la pilota als núvols, la baixa David, és David López. Sí! Gol! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol del Terrassa! Gol de David López! Gol, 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 gol! Gol de David López! Gol del Terrassa! Ha marcat David López, ho hem dit! Tindríem una ocasió, minut 94, David López, que posa el 2-1 en el marcador, gol de David López. 95.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa.